Bueno, doncs ha hagut sort. Avui el primer encàrrec d'orientador en el món de la mobilitat. Una companyia molt interessant, Ecomove. 2 socis, amb entrega, amb cor, amb ganes, un francès, l'altre d'Horta. O sigui, una combinació perfecta. L'elèctrica és una coalició que està generant molts i molts atractius. Juan y Claudio, aquí l'equip de la terraza de la Hacienda, una de les 3 terrazas que queden avui a Madrid en l'avinguda de la Reina Victòria. Aquí tenim talent en els comerços del voltant de tota l'avinguda. Aquí tenim un espai en el que els veïns s'ajunten, la gent que ve a Hisenda també, això es diu aquí la terraza de la Hacienda, perquè està tot just al costat de la central de l'agència tributària, el que abans se li deia Hacienda. Allò que deien Hacienda somos todos. Aquí tenim les noves tecnologies que es fan servir per agafar les comandes. Penso que estan demanant diverses elèctriques a Ecomove.